nostre centre és un col·legi viu, obert a millorar contínuament i a innovar per als aprenentatges de l'alumnat. A infantil treballem la consciència fonològica, la discriminació auditiva, l'atenció, la memòria, la percepció, la inhibició i el torn de paraula, l'aprenentatge d'ortografia, el vocabulari i la motivació. I a primària treballem la descodificació, la consciència fonològica, la fluïdesa lectora, la comprensió lectora, la memòria de treball, l'atenció, la motivació, l'autoestima, el vocabulari i les estratègies de comprensió. Avui en dia la personalització i la motivació és una de les coses principals que es té en compte quan es tria o quan es decideix com ensenyar a llegir als alumnes. És a dir, ambdues característiques han d'estar presents en el procés d'aprenentatge de la lectura. Glyphing és un mètode que té en compte totes dues. Al contractar l'eina sempre hi ha una assessoria pedagògica que ajuda en la implementació, en la personalització i en l'assessorament dels perfils lectors dels alumnes. Què diries que és el més significatiu del mètode Glyphing a dintre l'aula? És que se li dona a la lectura, amb el mètode Glyphing, se li dona un espai, una visió més lúdica pels nens i nenes, que fa que ells la visquin d'una forma més vivencial, més natural, i el maco de tot això és que ho fan entre iguals, que estan compartint entre ells aquest aprenentatge. I a casa el que poden fer és que ho poden reforçar també, ja és diferent, ja és més personalitzat, és més individual i va seguint els seus ritmes de cada nen i cada nena. Els canvis més significatius que hem observat les mestres és la consciència fonològica, la motivació que tenen els nens envers la lectura, també molt la paciència, a l'esperar el seu torn, això que ara mateix en aquestes edats és tan important de treballar aquesta frustració també. També molt bé la comprensió lectora, l'augment del vocabulari. La veritat és que tot són coses molt positives. Quina diries que és la gran diferència respecte als mètodes tradicionals d'aprenentatge de la lectura? Doncs sobretot és que els nens i les nenes, com és una manera d'interactuar jugant i aprenent jugant, ells no són conscients de tot l'aprenentatge que estan fent. Ho fan d'una manera més vivencial i d'aquesta manera és molt més inconscient i aquí estan aprenent moltíssim. Sí, l'aprenentatge a partir del joc i la motivació. Exacte. Si ells estan motivats, juguen i s'engresquen, doncs aquí hi ha molts beneficis. Va començar a l'escola I4 i a casa des d'I5. I la veritat és que des que ho vam començar a treballar a casa, superbé, molt motivat, moltes ganes de descobrir les paraules, el que signifiquen, has de relacionar la paraula amb la imatge i això li dona molta motivació i moltes ganes de fer. També el passar les pantalles de l'aplicació, això li agrada molt i realment treballar-ho des de casa sí que ens hem adonat que ell té molta motivació i molta més seguretat a l'hora d'obrir-se en tot el món de la lectura, així que molt contents, sobretot ell, que és el més important, de poder treballar amb el mètode Glyphing. El col·legi confia en el mètode Glyphing per aprendre a llegir. La filosofia que tenim al Col·legi Cultural és una filosofia basada en un projecte educatiu sòlid a l'aplicació de les noves tecnologies, però de manera tranquil·la. Hem apostat per un model on el llibre de text forma part fonamental de l'aprenentatge dels nostres alumnes, però també hem introduït eines digitals, com pot ser el Glyphing, que realment ens ha donat uns resultats òptims i estem molt contents. Col·legi Cultural de Badalona, tradició i innovació al servei de l'educació i del futur dels nostres infants.